cap de setmana frenètic el que han viscut els juniors de Sant Josep amb la celebració del playback. El dissabte va ser el torn per a Goix és la boina o futur amb la categoria A i el diumenge ha estat el torn de Consum i Mascletà amb la categoria B. La veritat és que veig els xiquets molt il·lusionants després de 2 anys i els monitors també estan molt implicats, estan treballant molt a fort i la veritat és que estem veient d'un gran nivell després de 2 anys. La veritat és que ens fa molta il·lusió perquè hem passat moltes hores en este pati, no? En els nostres equips, i tornar ha sigut un plaer. Després de 2 anys, el playback ha tornat al pati de Sant Josep, enguany ambientat, amb la pel·lícula de Coco. Pues la veritat que torna a sorprendre que la gent torna a vindre al pati, torna a plenar-se gom a gom i que al final la gent tenia ganes de tota aquesta festa i tornar a viure tot això, no? Nervis, emoció i alegria es respiraven entre els xiquets i les xiquetes, tots ells i totes elles amb ganes de tornar a gaudir i ballar dalt de l'escenari amb el seu equip. Pues la tornada ha sigut molt bona perquè teníem ganes i ho hem disfrutat i sols per veure les xiquetes disfrutar-ho pues ja és un regal. I també ens encanta veure el pati aixina superple i la gent està molt contenta de tornar un poc a la normalitat. I amb molta emoció també de veure-les ahir en l'escenari disfrutar molt i tot. No sé, la gent que n'hi havia a l'ambient. Pues he conegut a l'equip d'Ulica, que he conegut a persones noves, també a les persones que han vingut a ajudar-nos a maquillar-se, preparar-se, que han sigut molt amables i també ara que després de 2 anys ja per fi podíem celebrar i ballar. Un playback que finalment ha comptat amb la presència del públic, el qual ha respost d'allà més bé, animant a tots i totes els juniors. M'ha agradat presentar als altres equips i veure-los ballar. A mi m'ha agradat molt presentar-los i ser a l'escenari i presentar als altres equips. A mi m'ha agradat molt presentar als equips i a part jo tenia una vergonya molt forta, entonces gràcies a això ja vaig perdent-la. La verbena. El rally, que com va ploure, pues. I els barracons una setmana.